Bona tarda, bona nit, bon dia. És igual bon el que sigui, perquè quan escoltis això no sé quan serà. Això és un altre programa de ràdio i comunitat. Avui som a l'Ajuntament de Sant Agustí de Lluçanès, fent el 5è programa de ràdio i comunitat, que, per posar en context, ràdio i comunitat és la participació que com a Clota fem del programa Ocell de Foc a Osona, Berguedà, Lluçanès, d'aquest any, que hem fet una sèrie de podcasts per tot el territori i avui ens toca a Sant Agustí. El que hem anat fent aquests dies és anar als llocs per saber com és la realitat en aquests municipis, com hi viu la gent i quins temes els preocupen. I avui clarament som el municipi més petit dels que hem visitat durant aquests mesos. Som a l'Alou, concretament, que és el nucli més poblat de Sant Agustí de Lluçanès. Aquí a l'Alou hi viuen unes 40 persones i en el global de Sant Agustí 100 i pico, 109, 107. Som aquí per fer un programa que hem titulat Apugem al micropoble i que estem fent des de l'Ajuntament d'aquesta població. El 40% del territori català està format per micropobles i només l'1,8% de la població hi viu. O sigui, unes 80.000 persones viuen en el 40% del territori. Vist sobre el mapa de dades, el primer que penses és que hi ha molt espai i que la vida deu ser molt bucòlica, perquè, hosti, entre persona i persona hi ha un abisme d'espai i que xulo, no? Es deu viure molt bé. Però la realitat és diferent i tot i que aquests pobles estan envoltats d'un entorn natural de foto, les vides de les persones que hi viuen tenen uns costos humans. Sovint els serveis costa que hi arribin i l'estancament demogràfic fa que costa de revertir. És un estancament que costa que aquests micropobles vagin creixent i tinguin com renovació de persones. Si vius a Sant Agustí, on vas al cap? Si vius a Sobremunt, on omples el rebost? Si vius a Sant Feliu Sasserra, com et desplaces a Manresa o Vic? Si ets de Perafita, on vas a treballar? Quina relació tens amb els nens i els avis si ets d'Alpens? Com veus el turisme quan els teus veïns han fet del seu habitatge una casa de turisme rural? Et veus tota la vida vivint a qualsevol d'aquests pobles? Avui som aquí per respondre aquestes i moltes altres preguntes que tenim per fer en aquestes 4 persones que m'acompanyen. I abans de res vull aclarir que un micropoble és un poble de menys de 500 habitants i que, per tant, hi ha alguns dels pobles que dic que ja no són micropobles, com el poble de la Natàlia, que és Sant Feliu Sasserra, que ja es passa d'aquesta extensió i que realment canvia molt la circumstància d'un micropoble a un poble de més de 500 habitants. Tot i així, després de la xapa us presento. Natàlia Sala, què tal? Hola, bona nit, bon dia. Quants anys tens? Tinc 34 anys i visc a Sant Feliu Sasserra, com bé has dit. I també porto el servei local d'orientació a la transició educativa al Lluçanès. Així que potser podré remarcar una mica les problemàtiques dels joves que viuen en aquests micropobles. Molt bé. I ets nascuda aquí? No, soc nascuda a Barcelona i fa 5 anys que visc al Lluçanès. Just a l'època de la pandèmia. Correcte, el 2020. Al costat de la Natàlia hi tenim a la Susi. Hola, bona tarda. Veïna d'aquí de Sant Agustí. Vic a Sant Agustí fa 38 anys i abans vivia a Prats de Lluçanès. Al costat de la Susi hi tenim en Jan, veí des de fa poc de Santa Eulàlia de Puigoriol, no? Sí, jo tinc 19 anys i amb 15 em vaig mudar a Lluçanès i vaig estar durant 3 anys i mig vivint en un pis llogat a Olost i ara, quan han acabat les obres de la meva casa, estic vivint a Santa Eulàlia, Puigoriol. Que és un poble molt proper a Sant Agustí. Sí, relativament proper, el que passa que com les carreteres són bastant dolentes, hi ha una estona en cotxe. I tu hi vens a Sant Agustí habitualment, i tu, Natàlia, que vosaltres dos que no sou del poble, veniu a fer alguna cosa aquí? No, ràdio. Habitualment no vinc a Sant Agustí, potser són els primers cops, o sigui que no és habitual. Molt bé. I a la dreta d'en Jan hi tenim a l'Eva, que també ets d'aquí a Sant Agustí. Tu mateixa. Hola, doncs sí, tinc 30 anys i visc... No visc actualment a Sant Agustí, ara estic vivint a Vic, però he viscut tota la vida fins als 29 anys aquí i soc molt propensa de venir-hi. Tenim representades diferents edats, diferents pobles i diferents situacions, perquè remarquem que no és el mateix un micropoble que un poble de més de 500 habitants, però jo us volia demanar
com és viure aquí. O sigui, a les dues companyes que sou de Sant Agustí de Lluçanès, com és viure en un poble on hi ha 100 persones, on no hi ha gaires serveis, on el transport és complicat. O sigui, anirem desgranant cada cosa, però és com, quina valoració feu de la vida que heu viscut aquí? Perquè tu ara no vius aquí, Eva, però tu, Susi, continues visquent-hi. Quina... Mira, és un poble molt tranquil. El problema és que cada dia tenim d'agafar el cotxe per marxar a treballar, per anar a comprar. No tenim res al poble, tenim el restaurant que funciona molt bé i és un poble que sempre necessitem el transport i no tenim transport. Solament hi ha un autobús que passa pels nens de l'escola. I que realment és l'única opció que teniu si no voleu agafar el cotxe. Aquí entenc que tothom té cotxe, no? Bueno, sí, pràcticament la gent gran que viu aquí, que ja no pot conduir per certs motius, doncs aquí després, per sort, tenen familiars i els venen a buscar. O simplement la gent veïna doncs, els pot acostar a un altre poble o com sigui. Al final es busquen solucions de la manera que es pugui. Sí, em sona que alguns pobles com d'Osona, com l'Esquirol, tenien com grups de WhatsApp d'aquests entre veïns per quan pujaven i baixaven del poble. No sé si aquí també... Bueno, aquí directament vas a la casa del veí i ja està. Sí. El transport és un tema, això no sé si és una reclamació que intenteu fer sovint acompanyat d'altres pobles que tampoc tenen aquest servei. No sé si quan feu la reclamació què s'us diu des del Consell Comarcal o des de la Generalitat. No sé. Bueno, clar, és que també tampoc no hi ha tanta gent com per muntar una infraestructura molt gran de transport d'autobusos o el que sigui. Vull dir, per sort, si has d'anar més cap a la ciutat, vas fins a Sant Quirze, que són 10 minuts, i després ja agafes directament el tren, la R3, que vas directament a Vic. Però bueno, a part del transport, també hi ha molts avantatges aquí i inconvenients. Clar, el transport seria un inconvenient, però quins avantatges teniu de viure aquí? Què és el que més orgulloses us fa? Mira, aquí ens coneixem tota la gent, fem festes, fem berenars, i tothom estàs ben acompanyat. Avui mateix, no? Sí. Hi ha un aniversari i tot el poble va... Una iaia de 85 anys i anem molta colla. Haurem d'acabar d'hora per aquest motiu, però intentarem treure-li suc. En el teu cas, Natàlia, tu vas venir a viure aquí fa 5 anys, venies de Barcelona, el motiu que et va portar aquí era algun concret? El motiu que em va portar a viure era una mica la filosofia que tenia i l'utopia d'estar a la ciutat de Barcelona, de sempre viure a la natura, però la problemàtica va ser econòmica. Llavors, de sobte vaig trobar habitatge de molts més metres quadrats, molt més idíl·lic, per un preu la meitat que el que pagava. Llavors, això també és una facilitat que hi ha en el món rural, que els preus són més baixos. Però crec que en els últims anys això està canviant moltíssim. Perquè al mateix poble Sant Feliu l'habitatge és molt car. Ja estic veient cases que abans valien 400 euros per 800, llavors ja són cases compartides, totes... I encara és dels pobles on hi ha accés a l'habitatge, no? D'alguna manera, que hi ha pisos buits o que hi ha llocs on encara s'oferta. Costa, però encara hi ha, veient la problemàtica de Sant Agustí. Clar, Sant Agustí és difícil que creixi, o Santa Eulàlia, no sé, Jan, si n'estàs al cas de... Si entra gent nova a viure o si és molt difícil perquè no hi ha habitatge disponible. Sí, un dels problemes és això, que no hi ha habitatge disponible, tampoc hi ha una demanda real, no?, de gent que vulgui viure a Santa Eulàlia, per tant, això no pressiona a ningú ni a cap empresa ni res a construir res de nou. Per tant, diguem-ne que potser no passa com a Sant Feliu, que els preus s'han inflat una mica més en comparació amb abans, però si no hi ha pisos, doncs, per tant, igualment no s'acompleix amb la demanda que pugui haver-hi. Clar, es parla molt de vegades de repoblar aquests llocs o que hi vagi a viure més gent, però no sé, això sempre que ho sento a vegades és molt des dels mitjans, des dels titulars,
des de llocs que no sé si la gent del poble ho demana. Vull dir, vosaltres que sou d'aquí, us agradaria que hi hagués més vida o realment penseu que ja està bé tal com està i que tampoc cal forçar les coses, tampoc cal fer aquests programes de recuperació, de rehabilitatge, no sé com es diuen exactament, perquè vinguin més gent a viure en aquests micropobles? Bueno, al final val més pocs i ben acompanyats que no molts i que no ens coneguem entre tots, però sí que és cert que en el cas, per exemple, de Sant Agustí, sobretot de l'Alou, que és el nucli, hi ha moltes cases que són segones residències, que està molt buit sempre. Vull dir, hi ha gent que li interessaria viure aquí sempre, cada dia, i també al final és beneficiós tenir una persona aquí que visqués cada dia. Hi ha aquests tipus de cases que, vull dir, està superbé, vull dir, tenir segones residències, però clar, durant la setmana està tot buit. Clar, això és la meitat del municipi, que són segones residències, podríem dir, o no? Bueno, també ens faltaria terrenys per edificar, que creixés una mica més el poble i que poguéssim venir jovent a viure a l'Alou. Clar, perquè quants joves sou a l'Alou? Bueno, a Sant Agustí. Bueno, ara una mica més, però abans havíem set, no sé quin any, havíem set el poble amb més jubilats de Catalunya, que fins i tot va venir TV3 a fer un programa, però ara cada vegada estan, vull dir, les famílies, els fills s'estan quedant aquí, van tenint més criatures i ara cada vegada hi ha més jovent, però de jovent poc n'hi ha. Clar, això fa, suposo, que l'oferta cultural vagi molt dirigida a la majoria de la població d'aquí, que és població de més de 50 anys, i entenc que puguin ser coses més d'exercici físic o com extraescolars d'aquestes per tenir un bon envelliment, no? Però en el cas de la Festa Major, per exemple, crec que tu ets la responsable, gràcies per venir, Eva, perquè no hi havia ningú millor que tu, rotllo, per representar aquest espai de joves a Sant Agustí. Com s'organitza la Festa Major aquí? Quan sou a l'assemblea? Bueno, mira, fa molts anys se n'encarregava la meva mare, que ja és aquí, que eren molts. I eren molts a organitzar, però any per any s'ha anat reduint tota aquesta colla que ho organitzava, doncs ja no tenen la necessitat de fer-ho i no tenen l'energia i per tant li ha tocat el jovent, però el jovent, molt jovent no vol responsabilitats i no volen posar una mica el granet de sorra, diguéssim. I pràcticament això de l'organització de la Festa Major és una mica complicat perquè al final sempre acabem sent 3 o 4 persones i és complicat perquè organitzar certs esdeveniments, tan poca gent, és un mal de cap. Però entenc que l'organitzeu no només per la gent del poble i per la gent gran del poble, sinó també per la gent jove d'altres municipis i que acaba sent una cosa que acaba fent comarca, no? Perquè a les festes majors de poble sempre hi ve gent de tot arreu. Sí, abans, fa molts anys, sí que el jovent venia molt. L'únic que ara sí que potser el destinem més a tot el tema d'infants, adolescents i gent gran, perquè ara és com més el públic que tenim ara. I en el vostre cas, per exemple, tu, Jan, fa molt poc temps que vius a Santa Eulàlia, però t'has implicat en alguna associació o col·lectiu del poble? Saps quins hi ha? Tens ganes d'implicar-te en cas que no t'hi hagis implicat? O com et relaciones tu amb el poble i amb les entitats que hi ha? Bueno, això, porto molt poc temps, vaig estar a punt de ficar-me a la comissió de festes, però al final no vaig poder, però bueno, tampoc hi ha massa organització juvenil i, bueno, parlant d'organitzacions i d'implicacions amb entitats, sí que és veritat que estem intentant muntar un casal jove a Olost que té aquesta mateixa intenció, que és la d'organitzar una mica els joves d'Olost i entendre què és el que volen, les seves necessitats, i fer arribar una mica aquesta veu d'alguna manera a l'Ajuntament o qui calgui. Clar, tu abans vivies a Olost, entenc que això també pot passar amb gent d'altres punts del Lluçanès, que tu pots viure en un poble on potser amb pocs recursos o potser no tens la gent afina per muntar una cosa i potser te n'has d'anar a un altre poble a muntar aquesta cosa, no? Perquè potser és més fàcil. En aquest cas,
potser et sents més proper al que és Montaolost, diguem-ne, que la possibilitat de muntar alguna cosa de nou a Santa Eulàlia. Sí, potser és un tema més de que hi ha més gent de la meva edat a Olost i la gent, la mitjana de, diguem-ne, joves a Santa Eulàlia és més petit i encara no té massa sentit el projecte que intentem muntar a Olost a Santa Eulàlia. Però bueno, el que sí que s'està fent a prop de Santa Eulàlia és intentar, estem muntant un cau que també té aquesta intenció, no? D'una mica recollir com tota la gent jove i educar i fer aquesta tasca. En el teu cas, Natàlia, que deies que fugies una mica de Barcelona amb la idea de, hosti, què em trobaré al Lluçanès, pensant en la vida a la ruralia com algo una mica bucòlic. No sé si un cop ja has vingut a viure és tal i com tu imaginaves, o també a nivell d'oferta cultural o de com és el dia a dia, o si t'has trobat com coses que dius, hosti, això no m'ho imaginava gens així. Hi ha menys oferta, diguem, cultural, no? Però la que hi ha és molt enriquidora i que siguin tants pobles i que estiguem tan a prop i alhora tan lluny, però com a molt trigues de poble a poble, el Lluçanès mitja hora, jo això ja ho he relativitzat i per mi és molt a prop, també ens dona molta oferta perquè tots els pobles fan coses i llavors de seguida et pots moure a prop de casa a buscar alguna cosa. Llavors, i que, per exemple, si hi hagués un cau a cada poble del Lluçanès no tindria sentit, però ens hem de... Doncs a un lloc hi ha un cau, a l'altre hi ha el grup de música, a l'altre el cine, i llavors entre tots podem fer molt. Això t'obliga d'alguna manera a tenir cotxe, no? Bé, a compartir cotxe amb altres. Clar, aquí va, exacte. I a fer poble, no? Vull dir, no només fas poble compartint cotxe, però sí que compartint recursos acabes com... Sí, llavors l'oferta aquesta cultural la trobo i la implicació també perquè al poble sempre pots trobar alguna cosa, doncs si no és la comissió de festes, és alguna associació que hi hagi, ja des de, no sé aquí, però als pobles hi ha les bitlles, vull dir que ràpidament pots trobar llocs on pots socialitzar. Clar, i en cas que avorreixis la cultura, diguem-ne, o no t'agradi el que es proposa, en aquest entorn pots anar molt fàcilment a passejar. Sí. Tens un entorn molt bonic, no? Sí. Per anar a fer caminades, per anar a fer algun cim, per anar a veure alguna església que queda perduda. Bueno, dos de vosaltres heu viscut, bueno, tu estàs visquent a Vic també, en entorns més urbans. Com canvia el tenir la natura tan a prop? Com ho valoreu? Per mi és una passada, no em dóna temps a avorrir-me, és a dir, estic i no sé què fer i surto i a la natura hi ha vida, hi ha distracció. I això per mi no té preu. Bueno, jo he trobat una calma i una tranquil·litat i una facilitat per fer tota una introspecció i entendre'm a través de la natura i, no sé, connectar amb això. I això és una cosa que era impossible a la ciutat, amb tots els estímuls, els sorolls constants que hi ha i, no sé, una mena de pressió que tens sempre a sobre i un estrès que desapareix quan arribes a un poble i veus que no hi ha tanta gent i tantes coses que et pressionen. I el fet de... O sigui, demano per moltes coses que potser no en sereu experts, però és que no cal. Vull dir, de la gestió d'aquesta natura. O sigui, si vosaltres hi penseu en això, quan aneu a passejar, clar, potser l'estiu es nota més perquè hi ha incendis i alguns d'aquests incendis estan provocats perquè no hi hagi una bona gestió forestal, no? Però no sé si amb el que dèiem, que els micropobles són extensions de territori gegants i que a vegades no tenim els suficients recursos per cuidar aquests espais, perquè la majoria també d'aquest 40% de territori és espai natural. No sé si el veieu descuidat, aquest espai, o sigui, amb lo bonic que és i que t'hi perds i que et pot portar aquests moments d'introspecció, si al mateix temps veieu que està cuidat o no, o us en desenteneu d'alguna manera de dir, bueno, més igual és el que és i està ben bé. Bueno, jo pel que sé, vull dir que no sóc experta, però tot el tema de gestió, clar, el fet de que tots els boscos siguin la majoria de boscos siguin de propietat privada, doncs fa també que el propietari sigui el responsable de poder netejar. I jo entenc que
rep subvencions per poder-ho fer i després és cosa del propietari si ho vol fer-ho o no. L'únic que sí que s'agrairia, per exemple, que tota aquesta època de la tardor, quan venen molts boletaires, doncs sí que es nota que ve gent, perquè està una mica descuidat, la veritat. O simplement, si hi ha vaques, doncs tancar els fils o deixar-ho com està. No fa falta haver de fer el que no faries a un altre lloc. Això ho noteu en alguns moments de l'any, ja sigui en els boletaires la tardor o els estiuejants a l'estiu, moments en què l'ocupació puja aquí, a Sant Agustí o Lluçanès? Sí, l'ocupació aquí a l'estiu és el doble, i l'hivern és l'ocupació més fluixeta, però per la natura l'estiu és més delicat pels incendis i tot això. I quan sou molta gent, aquí a Sant Feliu, per exemple, o sigui, clar, aquí no calen gaires turistes per doblar la població, no? Sí, hi ha d'haver un topall baix però alt alhora, no? Vull dir, quanta gent podeu acollir fora dels habitants que sou? Bueno. No, aquí és molt complicat, però vull dir, en èpoques d'estiu, per exemple, tenim molts problemes en el tema de les escombraries, perquè normalment hi ha un recorregut de camions que venen de Vic, vull dir, perquè gestiona des del Consell Comarcal d'Osona, crec, i clar, hi venen i fan una ruta per recollir totes les escombraries de certs pobles. Què passa? Que a l'estiu, amb tota la gent turistes i a part de les segones residències, doncs clar, hi ha moltes més bessures i és una problemàtica bastant gran, perquè al final no pots llogar un camió només per aquí a Sant Agustí, perquè és inviable, és caríssim. I també en tema aigua, doncs, en l'època de la sequera es notava molt si hi havia més gent perquè no n'arribava tant o la pressió no era tan forta. Clar, és com que sempre hi ha el discurs aquest que no pots demanar perquè, clar, som tan pocs que potser no tindria sentit, no? Però potser també des d'aquests micropobles és des dels llocs on es poden fer provatures d'empoderament en certs camps, no? De dir, doncs, hosti, l'energia ens la gestionem nosaltres o l'aigua, no sé si és tan fàcil, no sé com es faria, però vull dir que com que és un àmbit tan petit, potser és més fàcil que l'autogestió del poble sigui possible, o potser no perquè, no sé si aquestes coses es plantegen perquè si sempre que vas a demanar-ho o tu mateix ja et fas enrere o ja veus que és molt difícil que et facin cas perquè pots fer molt poca pressió, no sé quines solucions hi veieu. No ho sé. Aquí l'energia, molta gent ha posat plaques, però són particulars. No, jo el que anava a dir és que, clar, al final, vull dir, en els pobles petits el que es necessita és recursos, i els recursos venen d'organitzacions grans, i és el que es necessita. Clar, no sé si... Sí que avui en dia hi ha moltes subvencions que donen, però, per exemple, clar, aquí, per exemple, l'Ajuntament de Sant Agustí compartim secretari, que és el que demana tot el tema de subvencions, entre altres coses, i el compartim amb el PENS. Per tant, hi ha la mateixa feina amb un poble del PENS, que no sé quanta gent hi viu, potser 300, que aquí a Sant Agustí que hi viuen 100. Vull dir que tampoc té gaire sentit això. Clar, bueno, el que pots arribar políticament en un poble tan petit amb la gent que sou també és com a menys perquè no arribes a tota la feina, no? Clar, és el dia a dia. També a nivell sanitari, o sigui, ens explicaves abans, Natàlia, que parlàvem de l'aïllament que sentim, que no sentim habitualment quan vivim aquí, perquè estem acompanyats amb una xarxa de persones que ja ens fan sentir com a casa i és casa nostra, però sí que quan passen coses potser una mica més excepcionals, més d'emergències, més d'un embaràs... Sí, perquè jo tenia la idea de baixar a baix i en 3 minuts tenir un hospital, sempre he viscut així el dia de l'embaràs, sí. Bueno, sí, una cosa que em va passar quan vaig arribar a Sant Feliu és que estava embarassada i havia d'anar a parir
i no m'hi havia trobat mai que estava a 30 minuts d'un hospital i això ens va fer pensar perquè estava acostumada a estar a 5 sempre de qualsevol urgència i llavors ara, clar, aquí a Sant Agustí, per exemple, no tenen directament metge. A Sant Feliu tenim 2 dies. Llavors elles ja només per un servei tan primari com és el metge i que necessita qualsevol persona amb qualsevol dependència, no ho poden tenir al poble i la persona no pot anar caminant, no? Vale. L'ambulatori el tenim a Sant Boi del Lluçanès, aquí no venen metges i tots tenim d'anar a Sant Boi. I tenim 4 dies a la setmana, 4 matins o algun dia a la tarda. Bueno, i simplement només el que vull remarcar aquí és que sí, també, vull dir, tampoc no té gaire sentit, vull dir, tindria sentit de tenir el CAP aquí, vull dir, que hi hagi una persona encara que sigui un dia a la setmana, però jo crec que també la gent, vull dir, és a dir, el CAP, bueno, el metge vindria aquí, però jo no sé si tindria servei, que també al final, ja que els metges van escassos, també no sé si és que seria convenient de que estigués aquí o potser un altre lloc que sigués més necessari. I si la gent d'aquí es pot desplaçar, doncs millor, però també hi haurien de potser oferir altres maneres de poder-hi anar. Clar, i no sé si el fet de tenir com aquests serveis una mica més lluny, en el cas de la salut, us fa canviar una mica d'hàbits o de com us relacioneu amb el vostre cos i amb la vostra pròpia salut, perquè el fet de saber que les emergències no estan tan a prop, potser és com, rotllo, no sé, una mica més de calma, una mica més de cap, de dir, això no és res, bueno, com de com gestioneu la vostra salut. Nosaltres ens hi hem acostumat en tants anys, que les ambulàncies tarden més a arribar, però vull dir, truques i venen, però ens hem acostumat ja així, saps? L'altre tema és l'educació. En el teu cas, Jan, tu estudiaves a l'Institut d'Olost? No, a l'Institut de Prats de Lluçanès. Vale. I vivies a Olost? Sí, vivia a Olost. Ara estàs estudiant a Manresa? Sí. I cada dia com hi vas a Manresa? Cada dia vaig amb cotxe i a vegades el comparteixo, però en general vaig sol. Perquè aquí hi ha oferta educativa al Lluçanès un cop acabes els estudis de secundària? Un cop acabes l'ESO o el batxillerat, si vols fer un cicle o vols fer qualsevol tipus de grau o cicle, bueno, qualsevol estudi superior has d'anar a Vic, almenys. Aquí no hi ha escoles i després també molts cops entenc que per treballar en segons quins àmbits aquí també costa trobar feina, no? Sí, en general, depèn de què estudis, doncs el més probable és que t'hagis d'anar a Vic, t'hagis d'anar a Barcelona, doncs a les grans ciutats, perquè aquí el model econòmic és evidentment diferent, no? I hi ha altres ofertes laborals. Sector primari i turisme, bàsicament, no? Dèiem, del que hi ha aquí. Això fa que, no sé, vull dir, com ja que tens 19 anys i pots fer una mica d'escàner dels joves de Santa Eulàlia o una mica dels llocs que coneixes, d'Olost, de Prats, fa que molts joves de la teva edat, en aquesta edat d'estudiar o de començar a treballar, diguin, me'n vaig. Com ara és el moment, tinc més oportunitats en altres bandes i és normal que marxi o hi ha com un arrelament al territori i molts decideixen quedar-se? Jo crec que el que passa és que la majoria de la gent marxa a Barcelona o marxa a les grans ciutats a estudiar, però jo crec que hi ha força arrelament en general i que la majoria de la gent torna els caps de setmana o torna a la que pot, i tot i que potser per la teva feina no puguis viure aquí al Lluçanès, en general jo crec que la gent guarda aquest sentiment, no?, de pertinença i és això. Veus que en el seu projecte de vida tenen pensat tornar tard o d'hora, jo crec. Sí, Eva, comparteixes això? O sigui, no, tu ets una mica més gran, però tu has fet sempre aquesta va i ve d'alguna manera, de tenir-lo al cap, tornar-hi sovint, què et dona el fet de tornar aquí? Bueno, jo sóc una mica l'excepció perquè al final aquí a Sant Agustí molta gent
és a dir, tots els fills de les famílies que fa temps que viuen aquí s'hi han quedat, excepte jo, que potser sóc l'única que he marxat. Soc l'excepció perquè normalment vas a viure al lloc on tens la feina, doncs jo no, és a dir, tinc la feina aquí i me n'he anat a viure a Vic. Però per això el fet de pujar cada dia tampoc no em suposa res i crec que si no ho fes també ho trobaria a faltar. I de fet no descarto d'aquí uns anys de tornar. Clar, una de les coses que podries trobar a faltar és com el tipus de relacions que s'estableixen en llocs... Crec que aquí també s'inclou perfectament Sant Feliu Sasserra si ho compares amb la magnitud d'on vens, Natàlia. Les relacions humanes que es donen en aquests llocs doncs, són diferents a llocs potser en ciutats dormitori o en macrociutats on la gent doncs, va més dirigida com als seus pisos i tot plegat. No sé com definiríeu les relacions aquí, com aquesta cosa intergeneracional que no direm que ha sigut fàcil trobar-la aquí perquè ens ha costat una mica reunir tota aquesta gent a la taula, però realment al carrer és fàcil que això es dongui. Un amic que em deia que aquí té moltes àvies, molts avis i cap patern i cap matern, però vull dir que de seguida tens contacte amb gent gran, amb nens, no? Com ho viviu vosaltres això i què us dona? Sí, nosaltres dona companyerisme perquè estàs acompanyat de tots, sempre et trobes al carrer i festes i així. Molt bé. Sí, és l'empatia aquesta de la convivència, no? Que no pensar tant en l'individu i pensar més en el col·lectiu i amb qui tenim al costat i amb el poquet que podem fer cada dia entre tots per conviure millor i estar millor. Això també va ser així. M'interessa els dies de pandèmia, que tu just vas arribar aquí en aquestes èpoques, Natàlia, però m'encurioseix saber com van ser aquests dies aquí perquè era un lloc on, no sé, cobertura informativa, no sé si va venir ningú a saber com estan a Sant Agustí de Lluçanès, com estan a l'Alou. Llavors, el fet de no haver-hi foco, potser això va ser la gran festa i no ho sabem, o al revés, o potser va ser, no sé, el lloc amb el confinament més recte de Catalunya, perquè aquí a l'Ajuntament són molt rectes, no ho sé. Com ho veu viure? No, tu, No, a veure, vull dir, és que també som 4 gats, tampoc festa no podem fer, però al final, vull dir, el que veies a Barcelona per la tele, que sortien tots amb les olles, aquí només ens veiem el veí, que érem 2 i 2, vull dir, però al final podies sortir a fora, a més amb jardins i tot, i fins i tot podies sortir al carrer, que no passava absolutament res. Clar, és que es van fer totes aquestes normatives de confinament que es feien, que això deu passar molt també per aquí, que són com legislacions o normatives que es fan des de la ciutat pensant en llocs on hi viu molta gent i que a mesura que vas estratant tu estàs aquí i dius, hòstia, jo també haig de fer això, Bueno, no sé si ho notàveu. Sí, tenim les mateixes normatives que a Barcelona, però aquests pobles petits és diferent. Però les normatives de tot tenim les mateixes. Molt bé. No sé com anem de temps, però vindria a ser això. Jo vull, per acabar, tot i que hem dit bon dia, bona tarda, bona nit, tot plegat, aclarim que ho estem gravant aquí a l'Ajuntament de Sant Agustí de Lluçanès a les 7:15 de la tarda. Jo, com que ja estem acabant el dia, no? Volia saber ara, o sigui, quan sortiu d'aquí, què fareu abans d'anar a dormir, vale? Que em feu una mica de diari perquè la gent també es faci una idea de com és el dia a dia als vostres respectius pobles i les vostres vides. Vale? Llavors, no sé, expliqueu-me una mica què fareu. Bueno, jo després d'aquí em marxaré amb la meva mare a l'aniversari de la veïna que va fer 85 anys aquest cap de setmana, però sí, el cap de setmana, tot i que si no tingués aquest cas, vull dir, aquest cas que és diferent, doncs aniria a passejar el gos, me n'aniria a casa, miraria la tele, jo llegiria, soparia i pràcticament a dormir. Tu, Jan? Doncs jo tinc pensat anar a casa, sopar tranquil·lament i segurament el que faré és anar a fer una volta i després anar a dormir, simplement. Hi ha algun menú de dimecres, diem-ne? Algo que cada dimecres mengeu a casa o...? No, una mica que hi hagi.
Tu, Susi? Jo avui és una excepció, però els altres dies normal. A casa es fa fos molt d'hora, a casa fer el sopar, mirar la tele i ja està. Mica de llar de foc? Sí, també. Avui sí està encesa. Sí. I tu, Natàlia? Mira, jo diria que si no estés aquí ja m'estaria posant al llit, perquè sí que una cosa que he canviat és molt l'horari. M'aixeco molt d'hora i me'n vaig a dormir molt tard, o sigui, vaig bastant com el dia de la llum real. Però com ells, ara quan vagi a casa soparé alguna cosa, per mi ja és tard. Així que a dormir d'hora. No, s'ha notat, vull dir, em pensava que a les 7 començava com la segona part del dia, no, veig que aquí hem de, ja a les 8 hi ha el plat calent a taula. Moltes gràcies a tots 4 per venir. També donar les gràcies a Joventut Lluçanès, al Servei de Joventut de Lluçanès i a la cooperativa Cuidem Lluçanès i a Ocell de Foc per fer tot això possible, perquè ho hem fet entre tots i si no s'hagués pogut fer. Això espero que hagueu estat a gust, segur que sí, perquè estem al vostre poble, si més no vosaltres dues, i la resta també, i això, fins la propera. Adéu. Adéu, gràcies.